La promoció de l'habitatge social per part de l'Ajuntament de Sant Antoni de Vilamajor és una de les principals mesures que s'impulsaran a partir de la moció aprovada per unanimitat en el consistori. Agro Vilamajor, una assemblea que va sorgir arrel del moviment 15M, ha estat des de l'estiu preparant aquesta moció per donar una resposta a les situacions d'exclusió social agreujades des de l'inici de la crisi. Des d'Agro Vilamajor, entenen que un cop aprovada aquesta moció, ara és hora que no quedin una declaració d'intencions, sinó que es desenvolupin les accions que s'hi recullen. Ahora nosotras lo que sí que hem de fer es un treball de búsqueda, ¿no? De vivendes buides, ¿no? Pa fer aquesta llista de registre de vivendes que són necessàries para que tota la gent que en un moment determinat en necessiti perquè està en fase de desnonament, bueno, pues que a partir d'ahí pues sigui una realitat el tenir una vivenda en lloguer social, ¿no? A més, des de l'Assemblea d'Agro Vilamajor han iniciat ja les reunions amb els diferents grups polítics de Sant Pere de Vilamajor per a tirar-la endavant també aquest municipi.